Bé, a mi em sembla bé, però és clar, potser els que han d'opinar són els veïns que estan més afectats. I el que vaig trobar és que l'any passat, per festa major, ens vam fer tancar a les 12, tot just quan començàvem, ens vam quedar gairebé sense sopar, perquè havien de tancar. Potser en dies especials estaria bé, per cada dia, doncs, hi hauria que consultar-ho als veïns. Muy perfecto, ¿no? Para consumo y los propietarios de los bares, bien, ¿no? Una hora más que pueda consumir la gente, lo veo bien. Doncs jo penso que, com a persona gran que ja sóc, per mi el descans és molt important. I si em trobo en un lloc que no pugui descansar, penso que per mi, particularment, prefereixo més que estar aquí una hora abans. Hombre, yo creo que sí, ¿no? A la una no. Tampoc és molt tard. Jo crec que i a les terrasses no fa molt de soroll tampoc. Jo crec. Bé, era una mesura que esperàvem, perquè la veritat és que l'estiu es fa molt curt. Ja sé que a vegades viure al centre doncs, té les seves inconveniències, però en tot cas l'estiu és per disfrutar-lo i les terrasses també és un bé per tothom. I amb una mica de seny i de civisme tothom pot estar a gust, els que estem a les terrasses i els que viuen al centre també. Almenys això és el que s'espera.